Ai, hola, hola, olotins i olotines. Escolta, bueno, res, que estic aquí a Catalunya Ràdio, que estic esperant, res, fer unes petites tonteries per antena, escolta'm. Però ja m'estic preparant pel dia 24 de novembre, a 2:15 de la nit, a l'església aquesta de Sant Ferriol, em sembla que és, que teniu molts de sants aquí a Olot, ja m'agrada, ja. Doncs, escolta, allà farem això, com no tornem, eh? Mireu, aquesta sóc jo. Perruqueria i poesia xerona, una combinació fantàstica, escolta. Bueno, una servidora és perruquera i he arribat a la conclusió que la poesia frena la caiguda del cabell. Jo us ho demostraré en versos. Us espero a tots. Olotins i olotines, quina il·lusió que em fa. El 24 de novembre, 2:15, amb el petit format, que és un format pequeño però matón, eh?